Continuem a la Fira del Llibre de València. Anem a parlar d'Insurrectes de Res, la novel·la curta de Joanjo García. Joanjo, què tal? Molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Què ens podem trobar a Insurrectes de Res? Bé, Insurrectes de Res és una novel·la que vol ser un crossover, una novel·la entre públic juvenil i públic adult. De fet, no és una novel·la entre públic juvenil i públic adult, sinó que és una novel·la per a públic adult i per a públic juvenil. És a dir, que depenent de la mirada que fem sobre la novel·la, trobarem una cosa o una altra, no? Perquè, sobretot perquè també la novel·la parla de les formes de mirar, no? De com la mirada construir la realitat o la condemna a unes coordenades, no? És un grup d'adolescents d'institut que 30 anys després, 20 i tants anys després, reflexiona sobre un cas de racisme i de bullying a l'institut, i ho fa des d'una mirada distinta a com s'ha abordat el tema, o com s'ha abordat el tema tradicionalment, no? Que és la mirada de l'empoderament i de la víctima. En canvi, en Insurrectes de Res es fa des de la mirada dels culpables, no? I de com recorden aquella culpabilitat i com intenten justificar-se o pair-la d'alguna forma o desvincular-se de... No? No, nosaltres no érem racistes, encara que les nostres paraules igual sí que eren racistes, i sí, inclús els nostres actes eren racistes, però nosaltres no. O sigui, feien coses perquè se reconeixen com a estúpids, no? que és fonamentalment el que eres quan eres un adolescent, no? Perquè sí, no tens la mida de les coses i heretes moltes coses d'ací allà sense...